Hola a tothom. Soc Lossa Larsson i estic molt contenta de tornar a ser aquí a Barcelona amb la meva quarta novel·la sobre la Rebecca Martinsson. Com sempre, aquesta història té lloc molt lluny, al nord, a Suècia, i comença amb dos joves que viatgen a un llac gelat. Comença amb un dia preciós i molt fred d'hivern. Els dos joves van a bussejar cap a un avió que descansa al fons d'aquest llac, però ja no en sortiran mai més, perquè algú els assassina. I és que aquest avió amaga un secret que algú no vol que es descobreixi, un secret molt fosc. Espero de tot cor que us agradi.